mocions i més d'una trentena de preguntes de l'oposició. Però em passa la paraula de l'alcalde, Estanis Fins. Molt bé, bona nit a tothom, benvinguts a aquest ple ordinari del mes d'abril. Començaríem doncs amb el primer punt de l'ordre, perdó, abans de tot voldria excusar la presència de la regidora de Convergència i Unió, Susana Mir, per malaltia. Val? Per tant, portarem doncs el... El mes de març, va, és veritat. Molt bé, gràcies a la regidora de la CUP. Estem al mes de març. Bé, el primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació de les actes del 15 i el 22 de febrer del 2012. Hi ha algun partit polític que vulgui fer la seva aportació? No? Portem a votació. Vots a favor de l'aprovació de les actes del 15 i 22 de febrer del 2012? Unanimitat, 16. Bé, el segon punt de l'ordre del dia seria la proposta d'adhesió a la declaració de Vic pel compromís locals envers Rio més 20. Té la paraula el regidor de Medi Ambient, senyor Juan Colmansa. Gràcies, alcalde. Bona nit a tots els que ens trobem a la sala, els que ens escolten des de Ràdio Arenys. Passaré a llegir la proposta d'acord. Atès que la 12a Assemblea de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, celebrada el passat 22 de febrer de 2012 a Vic, es va aprovar la declaració pel compromís local envers Rio Més 20 cap al Govern Ambiental i l'Economia Verda, coneguda com a Declaració de Vic. Atès que l'Ajuntament d'Arenys de Mar forma part de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. Atès que el ple de l'Ajuntament d'Arenys de Mar va aprovar l'any 2003 el Pla d'Acció Ambiental en el marc del procés d'elaboració de l'Agenda 21 local. Atès que Arenys de Mar es va adherir al Pacte d'Alcaldes Europeus contra el Canvi Climàtic mitjançant l'acord del ple de l'Ajuntament de 27 de febrer de 2009. Atès que el ple de l'Ajuntament d'Arenys de Mar va aprovar en data 30 de juliol de 2010 el Pla d'Acció d'Energia Sostenible com a eina bàsica per reduir, abans del 2020, les emissions de gasos d'efecte hivernacle en un 20% com a mínim en relació a les emissions de l'any 2005 i per potenciar tanmateix l'ús de fonts energètiques renovables i no contaminants. Atès que l'esmentada declaració de Vic s'articula aprofitant que enguany se celebrarà la Conferència de les Nacions Unides per al Desenvolupament Sostenible a Rio de Janeiro, coneguda com a Rio Més 20, una trobada d'abast mundial que commemorarà els 20 anys de la històrica Cimera de la Terra de 1992, celebrada en aquesta ciutat del Brasil. Atès que la declaració de Vic, aprofitant aquest marc de reflexió global, pretén incidir en l'aplicació de polítiques locals orientades a fomentar la sostenibilitat dels pobles i ciutats. De conformitat amb el que s'exposa, es proposa l'adopció del següent acord. 1. Donar suport als acords continguts en el text de la declaració de Vic pel compromís local envers Rio Més 20, cap al govern, bon govern ambiental i l'economia verda, que s'adjunta a la present resolució mitjançant l'adhesió de l'Ajuntament d'Arenys de Mar a l'esmentada declaració. I 2. Comunicar aquest acord a la presidència de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions dels grups. Per Esquerra Republicana, la seva regidora, Anabel Moreno, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. Esquerra, evidentment, votarà a favor del punt que es porta avui a aprovació per donar suport a la declaració de Vic que procura per generar bons governs ambientals i una economia verda. No podria ser d'una altra manera. Doncs Esquerra sempre ha treballat per protegir el medi ambient i per això va treballar perquè Arenys de Mar signés el Pacte d'Alcaldes contra el Canvi Climàtic, que advocava pel compromís que l'any 2020 es reduirien en un 20% les emissions municipals de CO2 i estalviar un 20% d'energia. Per aquest motiu, vàrem creure fermament en la implantació de la recollida porta a porta, la qual redueix dràsticament les emissions de CO2 provenients de les incineradores, doncs el 80% dels residus es reciclen i, per tant, no es porten a cremar. Així mateix, redueix despesa energètica de la planta incineradora, però és més, es redueix la despesa en matèria prima, al donar nova vida a la majoria de la brossa que cada un de nosaltres generem. Fa pocs plens, aquest Ajuntament també va adherir-se a la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat. Esquerra hi va votar a favor. Adherir-se i donar suport a polítiques mediambientals està molt bé, però de res serveix si després no es porten a terme a nivell municipal. Per aquest motiu, aprofitem per demanar al govern municipal que compleixi amb els compromisos que adquireix, no només per complir amb l'expedient, sinó que els porti a la pràctica, doncs són més importants els fets que les paraules. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Gràcies, senyor alcalde. Molt bon vespre a qui ens escolta.
Des del grup municipal de la CUP ens sembla molt bé que s'obrin debats en la línia d'evidenciar que el model socioeconòmic que estem vivint és contradictori amb una visió ecològica i no destructiva del medi ambient. I celebrem que es porti ple perquè, de fet, la CUP, al llarg de tots aquests plens d'aquesta legislatura, ha anat fent peticions ben explícites perquè aquest govern es posicioni i actuï utilitzant totes aquelles eines que tingui a l'abast perquè des de la vila contribuïm a impulsar un nou model de relacions amb el territori. Vam donar suport al fet que hi hagués un representant del consistori a la xarxa de municipis per la sostenibilitat, per diagnosticar i fomentar el fet de fer uns municipis molt més sostenibles amb el territori i, conseqüentment, amb la producció i el consum de tots els àmbits. I fins i tot li vam recomanar al regidor de Medi Ambient a quins grups de treball havia de participar, en el de consum responsable i economia sostenible i en aquell en què es treballa per una gestió energètica sostenible. Vam demanar que revisés i actualitzés la proposta que Arenys vam fer per potenciar el procés de l'Agenda 21, l'aposta d'Arenys de Mar per la sostenibilitat. Aquest document parla d'ampliar recursos per a la gestió ambiental municipal i de fer un estalvi i eficiència energètica i promoció de les energies renovables, entre altres accions. I és en aquest sentit que vam demanar a l'equip de govern si havia estudiat participar com a soci cooperador del projecte Som Energia per treballar amb empreses que assegurin que generen i subministren energia neta provinent de fonts energètiques no contaminants. I en aquesta mateixa línia vam qüestionar la partida de 445.000 euros que es destinava a consum elèctric en el pressupost del 2012. Proposàvem apostar progressivament per anar instal·lant generadors d'energia alternativa als edificis municipals. Amb això aconseguiríem a mitjà termini una autonomia energètica que directament podria esdevenir un estalvi econòmic important del pressupost. També vam presentar una moció d'adhesió al Fòrum d'Estratègia Catalana Residu Zero, recolzada per unanimitat per la resta del consistori. Subscrivim el que es planteja la declaració de Vic. Cal però estar atents en una sèrie d'aspectes. En la declaració es parla d'energia sostenible per tothom, i entenem que tothom és el món i que no podem fer és votar a favor de la declaració i després anar farcint de centrals nuclears i elèctriques a la part del món subdesenvolupada per garantir el tren de vida i energètic del món, per dir-ho d'alguna manera, desenvolupat. També es parla que en l'actual situació de crisi els principis de sostenibilitat hi tenen molt a aportar, així com en criteris d'eficiència i estalvi de recursos. I no en dubtem, perquè, com hem dit, l'actual crisi rau, entre molts altres aspectes, en una especulació sense límits sobre el territori i on la sostenibilitat no era cap prioritat. Ja ho hem dit abastament, però atès que el tema que es porta a aprovació ho recordarem, aquesta crisi, tot i l'oportunitat per replantejar la relació entre la humanitat i el territori, també caldrà estar atents perquè no sigui un motiu per tornar enrere en petites victòries per la protecció i la sostenibilitat d'aquest. I respecte a plantejar criteris d'eficiència i estalvi, és trist haver de patir una crisi per adonar-nos que no podem estirar més el braç que la màniga. Trobem tímides les propostes referents a possibilitats d'ocupació relacionades amb l'àmbit de la sostenibilitat, tractament de residus, consum responsable i cicle local de l'aigua. I més ara, que som a les portes d'una imminent privatització del servei de l'aigua que previsiblement passarà a mans d'una sola empresa que el gestionarà des dels embassaments fins a les nostres aixetes. Caldria ser més agosarats si el que volem és, realment, passar de la potència a l'acte del paper al carrer i d'una declaració als fets. I un altre aspecte que pensem que és remarcable és el que fa referència que tot això tindrà sentit sempre i quan hi hagi complicitat amb els vilatans, diu els ciutadans del document. Aquí la CUP diem que sempre s'ha de comptar amb el poble i que la complicitat no s'aconsegueix amb actituds paternalistes, sinó amb tot el contrari. Els i les vilatans són la part més activa i important per afrontar aquests reptes de futur. No podem ser simples espectadors, sinó participants actius amb decisió i convençuts. I finalment, i fins i tot en declaracions d'aquesta mena, podem evidenciar que quan els catalans i catalanes sortim de l'Estat hem d'anar amb la careta posada i amb la vergonya al passaport. El 1971, un català com Pau Casals va anar a les Nacions Unides i els va explicar qui era i d'on venia. I el 2012, 41 anys després, encara patim la impossibilitat de decidir si volem anar a les Nacions Unides i encara menys el fet de fer-ho com a catalans. Altre cop, el que s'evidencia és que el que necessitem els països catalans és la independència. La CUP hi creiem plenament en actuar en el sentit que planteja la declaració de Vic. I és per això que el nostre vot serà favorable en aquest punt. Però també és per aquesta convicció que esperem que hi hagin actuacions concretes. Si no és així, per aprovar declaracions de cara a la galeria, com deia la companya d'Esquerra Republicana, millor no fer-ho. Perquè adhesions a plans, pla d'acció ambiental, pla d'acció d'energia sostenible, pactes, pacte d'alcaldes europeus contra el canvi climàtic i declaracions, els diferents consistoris des del 2003 se n'han aprovat unes quantes i això no sempre s'ha traduït en més sostenibilitat i accions clares en defensa del medi ambient. Per això exercirem de control i en la línia que ens caracteritza farem propostes perquè no només sigui una declaració, sinó també un full de ruta plena d'actuacions.
Moltes gràcies per iniciativa. La seva regidora, Assumpta Lliu, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom, als que esteu a la sala i als que ens escolteu des de Ràdio Arenys. El grup municipal d'Iniciativa donarà suport a aquesta adhesió pel compromís local envers les conclusions a què es va arribar la cimera de la Terra d'ara fa ja 20 anys. Tot esperant, però, que no quedi com en altres ocasions, com una simple declaració d'intencions i que serveixi per seguir treballant, potenciant i desenvolupant polítiques mediambientals, de sostenibilitat i economia verda com s'havia fet fins ara. No entenem aquesta adhesió, així com la del pacte d'alcaldes i alcaldesses europeus contra el canvi climàtic, per exemple, sense una aposta valenta pel model de recollida selectiva porta a porta, que el nostre i d'altres grups municipals volia fer extensiva a tota la vila. I lamentem novament que l'equip de govern s'hagi fet enrere en la implantació d'aquest model redactant un nou plec de clàusules per canviar un model a un model mixte més car, menys sostenible i que causa un greuge comparatiu entre els nostres convilatans. A Iniciativa defensem la creació d'una ocupació social verda i en l'economia productiva i no precaritzar el treball. L'economia de l'especulació, de la precarietat laboral i de l'energia nuclear i el petroli no té futur. Per això cal una nova economia basada en l'expansió dels serveis socials, la cultura, l'educació, la creació de parcs públics d'habitatges i una economia verda, baixa en CO2, basada en l'estalvi i l'eficiència en l'ús dels recursos, en les energies renovables i el tancament de les nuclears, la rehabilitació d'habitatges, el transport públic i el consum responsable. Una nova economia en la qual autònoms, petites empreses i el sector social i el cooperativisme tinguin un paper determinant. Hem de seguir potenciant una economia ecològica, potenciar l'impuls a les energies renovables o sense impacte en l'atmosfera. Els resultats actuals apunten que la tecnologia existent permet iniciar el canvi energètic amb garanties. Regular el consum de primeres matèries sense atendre la seva disponibilitat futura i impulsar l'utilització de matèries recuperables. Hem d'aprofitar i impulsar el medi natural tan afectat en l'actualitat com un dels nuclis d'oportunitats de treball i de generació de benestar. Per tots aquests motius, nosaltres reiterem el nostre suport a tots els acords que fomentin aquest esperit i que esperem coherència, que no quedin en una simple declaració d'intencions, reitero, i ni es faci marxa enrere de tot el que s'aprovi en aquest sentit. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs portem a aprovació doncs, aquest segon punt de l'ordre del dia, que seria la proposta d'adhesió a la declaració de Vic pel compromís local envers Rio més 20. Vots a favor? 16, unanimitat. Bé, el tercer punt de l'ordre del dia, que seria la proposta de declarar sense especial interès l'arranjament d'unes façanes, aquesta junta de portaveus, després d'un debat que vam tenir a la junta a la reunió que hem tingut a la junta de portaveus i la setmana passada a la informativa, ha cregut oportú retirar aquest punt de l'ordre del dia, tot esperant de fer una modificació de l'ordenança fiscal número 6 per tal de que, degut a la crisi econòmica, entre altres factors, doncs no tan sols, tant com digui l'ordenança, poder subvencionar aquestes façanes que són d'interès, sinó subvencionar totes aquelles façanes que els nostres veïns puguin doncs, fer per tal de millorar el nostre poble. Per tant, aquesta proposta que venia, doncs, la va començar el Partit dels Socialistes, l'hem acceptada tots els partits en la Junta de Portaveus i el retirem perquè properament tira endavant doncs, aquesta proposta. Algú vol fer alguna declaració? Simplement, per tant, retirem aquest punt de l'ordre del dia.